Un punt a l'últim segon. Sí, bueno, jo m'ho miro diferent. Jo miro que faltant dos en teníem tres, no? Jo crec que ha sigut un partit estrany. No m'ha acabat d'agafar la línia de joc en cap moment. Jo crec que l'equip, de forma inconscient, no? Després de tot el que portem a sobre, ha baixat una mica la concentració, la intensitat, i també tampoc hem pogut entrenar. Per tant, hem competit més partits que entrenos aquesta setmana, no? I això, pues, no és bo. Jo crec que avui s'ha vist un equip una mica amb ganes de fer-ho bé, però que no li han sortit les coses davant d'un rival que mentalment fort, que venia a guanyar el Liceo, i que avui ha demostrat que té potencial també, no? Jo crec que, bueno, un partit molt obert, poc controlat, i que el podíem haver guanyat i el podíem haver perdut. El que deies, ha faltat una mica de ritme al Vic, no? Bueno, és que clar, al final si no entrenes, o entrenes només per preparar el partit i tots cansats, sí, i hem anat perdent jugadors conforme passaven els minuts, el Titi pràcticament ja als 10 minuts ja no ha pogut tornar a sortir, el Cristian, doncs, al moment que havien de pressionar també, doncs, ha tingut el trau al cap. Bueno, són coses que passen al partit, després ens ha coincidit també avui, no? Però no són excuses, nosaltres a la resta han corregut i tal, però per sort esperem que del Cristian no res, un trau, i el Titi mirarem de... Bueno, esperem que no sigui res. Una miqueta ens va molt bé descansar ara, ni que siguin 3 o 4 dies la Setmana Santa, per veure si tornem a agafar forces pel que ens queda. El pròxim partit és a Igualada, vol dir que la setmana que ve entrenareu i l'altra, no? Sí, exacte, la setmana que ve entrenem, mirem de una mica fer rebobinar una mica coses que hem perdut, tornar a posar-nos en la onda i mirar la setmana següent de preparar bé el partit d'Igualada per fer els punts i bueno, assegurar aquesta tercera plaça que tots volem, no?